Sí que hi ha un parell de requisits, sobretot que siguin graduats de comunicació audiovisual, d'història de l'art, de belles arts, comunicació en general, periodisme, publicitat, si és un perfil artístic o relacionat amb la comunicació. I sí que és un postgrau que, com va dirigit a la preproducció, producció i postproducció d'un curtmetratge de ficció, sí que es demana que l'alumne que es matriculi porti ja escrit un guió d'un curtmetratge de ficció, que és el que realitzarà durant el postgrau. Entre 10 i 15 alumnes seria la matrícula, i la idea és que, a més, cadascú porti el seu projecte personal individual i que cada curtmetratge es rodi amb l'ajuda de la resta de companys. La idea és que es faci amb el material i l'equipament de l'escola de cinema i que es faci a Reus. El postgrau té una durada d'un any, començaria al gener del 2020 i conclouria al setembre, octubre, novembre del 2020. Sobretot en l'àmbit de la creació audiovisual, des de tot l'àmbit de la producció audiovisual, ja sigui de ficció o de no ficció, si bé el que es treballa sobretot és ficció, però també documental podria ser un àmbit que inclogués aquestes sortides, fins a la direcció, però fins a totes les tasques que impliquen fer una pel·lícula o fer un curtmetratge. Jo crec que aquest serà el fet diferencial, el fet que puguis fer un curtmetratge amb un conjunt d'equipament, de temps i de professorat molt complet i molt intens.